Benvinguts tots plegats a la taula del debat i la cerca, en la que estem intentant trobar sentit i explicació als patiments i les angoixes que vivim els éssers humans. Us compartim amb molt de gust la nostra salutació, en Jordi Abad, en Ferran Sabater i acompanyats de l'assistència tècnica de l'Edgar Pérez. Què tal, Ferran? Com vas? Doncs, amb nou ànim per conversar una estoneta sobre el tema de la temperança, no? En el passat programa els vàrem dir que avui examinaríem un aspecte més del tema que ens ajudaria a anar completant la nostra visió. Te'n recordes que dèiem que estàvem donant voltes i voltes al rededor, al voltant d'aquest tema, i semblava que li donem voltes per omplir el temps, però no és així. Cada volta que donem li trobem un aspecte que ens pot ajudar a solucionar o a veure una llum dins d'això del patiment. Comencem llegint una expressió de Jesús en l'Evangeli de Mateu. I així ens donarà llum per començar el debat. Estem en el capítol 5 de Mateu, al verset 5. D'acord, doncs mira, diu: feliços els humils perquè posseiran la terra. A què refereix Jesús quan els hi diu feliços els humils? Què és la humilitat? Benaurats, amb altres... Humils podríem traduir-ho també com afables, tranquils, assossegats, pacífics, serens, mansos, agradables, satisfets, suaus, dolços, bondadosos, amables, correctes, moderats. Fixa't si li trobem sinònims amb aquesta expressió de Jesús. Clar, el contrari de tot això que acabem de dir serien rebels, crespats, revoltosos, desapacibles, gent que es deixa portar per la ira, gent que arriba a fer de la tirania la seva eina fonamental. Llavors, les persones que són pacients, serenes, amables, moderades, en definitiva, humils, solen ser persones felices. No tant perquè ho tenen tot, si més no, perquè el que tenen els hi satisfà. En altres traduccions, no, de la Bíblia s'utilitza el terme, la paraula mansuetud, i que es pot entendre, es defineix com suportar el greuge amb paciència i sense ressentiment. O sigui, les persones mansuetes són aquelles persones que manifesten paciència quan són agreujades per altres. I a més, un altre aspecte afegit i difícil, que és sense ressentiment. O sigui, que Déu-n'hi-do, paraules que ens dibuixen què és la mansuetud: paciència enfront del greuge i sense ressentiment. Això de la paciència podríem entrar també en la resistència, la resiliència, el no perdre la compostura. Això del ressentiment és que és tan complicat, ens costa tant, perquè mira que quan ens fan una cosa bona la solem oblidar amb facilitat, però quan ens fan una cosa dolenta sembla que es grava, que la tenim allà impresa amb lletres negretes perquè es vegi més, oi? Sí, sí. Per això la paciència té que anar acompanyada de deixar fora de la nostra ment el ressentiment. Perquè, d'alguna manera, la bona memòria, que es diu, ens beneficia, però el ressentiment és com ressentiment, és una paraula composta, que vol dir tornar a tindre el sentiment, que podríem dir negatiu,
per causa del greuge que ens han causat o que ens estan causant. I seguim revivint aquella circumstància constantment. Exacte, exacte. I això ens perjudica. Però això és diabòlic, també. El diable es dedica a fer-nos, a recordar-nos les coses negatives que ens fan els demés, no? per fer-nos patir més. Perquè ens baixin les endorfines, com dèiem en el programa passat, no? I al baixar aquesta hormona, llavors ja no som tan feliços. Sí, aleshores ens puja l'adrenalina, una altra hormona, que el que fa és que estiguem més tensionats, més nerviosos, més inquiets. Home, aprofitant que tenim aquí un company de conversa que és doctor en medicina, li vaig a fer la pregunta que ens pot resultar aclaridora també. Pot ser que ens intoxiquem d'hormones o de components sanguinis perjudicials quan estem ficats amb la depressió o amb el sentiment negatiu? Home, aviam, les hormones tenen un paper destacat en el funcionament del cos humà i es van començar a conèixer i quin és el seu paper, doncs fa a penes 100 anys. O sigui, és coneixements relativament recents que tenim sobre la fisiologia i la patologia del cos humà. Aviam, l'adrenalina, que és una hormona que està pensada per els moments de perill, d'angoixa, per ajudar-nos a reaccionar ràpidament i amb força, quan és produïda durant molt temps, molta estona, el que fa és que consumeix molta quantitat de glucosa, que la glucosa és el sucre que dona forces, dona energies a totes les cèl·lules de l'organisme i especialment en els muscles, a la musculatura i també al cervell. Quan hi ha molta hormona d'adrenalina, doncs hi ha molta descàrrega de glucosa i aquesta es consumeix i aleshores el que segueix en aquestes circumstàncies és un decaïment, una falta de forces, un cansanci. Per tant, sí, és cert, o sigui, un excés d'aquestes hormona, en concret l'adrenalina, doncs pot arribar a posar la persona en una situació d'esgotament, de cansanci, d'impotència de fer qualsevol activitat o qualsevol raonament intel·lectual. Llavors, des del punt de vista científic, d'alguna manera recolzem el que estem dient. O sigui, tenim que ser... El dia passat parlàvem de la lloança. Tenim que ser gent contenta, alegre, agraïda, i tot això que contrarrestarà endorfines, això mateix, que són això, una hormona que dona pau, tranquil·litat, benestar, i per tant l'organisme treballa, però treballa a un ritme, per dir-ho així, no forçat, no estressat, sinó a un ritme fisiològic normal. Sí, sí. La paciència i la falta de ressentiment. Falta de ressentiment és una de les característiques més poderoses de Jesús i deuria ser-ho dels que seguim els seus ensenyaments. A veure, i tot això no és un fi en si mateix, ser una persona mansa, tranquil·la. La mansitud d'esperit pot ser una arma poderosa en mans del qui es troben enmig del dolor i el patiment. I això
pot ser una altra resposta que hem trobat amb aquest donar-li voltes al tema del patiment, no? De fet, passar per dificultats és un bon mètode per aprendre la mansetud d'acord, perquè amb la nostra mansetud, fins i tot fets trossos, podem ser testimonis poderosos de Déu i del seu amor cap a tots els éssers humans. En el tema d'aquestes setmanes ens proposa un, dos, tres, quatre, i Jesús sempre com el màxim exemple, però se'ns proposen quatre exemples de persones que en situacions greus doncs van tindre una actitud de mansuetud. Una és la d'Ezequiel i una altra la de Moisès. M'agradaria que ens paréssim una mica amb aquests dos, perquè és interessant. En el cas d'Ezequiel va ser la mort de la seva dona. Sí. I en el de Moisès, la possibilitat de rebutjar el poble d'Israel. Uh-huh. És fàcil sentir-se enutjat o ferit en aquestes situacions. Però, com assenyalàvem abans, la mansuetud és la capacitat que Déu ens dona per suportar aquestes coses amb paciència i sense ressentiment. Aviam, Moisès, en el primer exemple que ens apareix, quan estava a la muntanya del Sinaí, no?, amb Déu, i se n'entera que el poble d'Israel, a baix a la plana, perquè faltava uns quants dies, doncs ja estaven construint un vedell d'hort, no?, per dedicar-lo com el seu Déu. Una cosa, per dir-ho així, difícil d'entendre, Difícil d'entendre, que ens oblidem de certes coses tan de pressa, tan ràpidament. Sí, perquè fixa't que ells acabaven de deixar l'esclavitud. Sí. I, a més, havien travessat el mar amb sec. D'una forma prodigiosa. Uh-huh. I això sembla ser que no se'ls hi va quedar la memòria, no tenia memòria aquesta família. Sí, i evidentment això li va fer una pujada d'adrenalina a Moisès, perquè es va disgustar tant, no?, que diu que aquelles taules de pedra que portava a les mans, bomba, les va llençar, que es van trencar, Però quan Déu va dir eliminaré aquesta gent que està tan desmemoriada, i aleshores Moisès reacciona amb mansuetud i li diu a Déu: no, home, no, Déu meu, no facis això, no siguis tan sever, ja saps com és aquesta gent, com és aquest poble, no?, que són desmemoriats, són rebels, són desobedients. Mira, si vols, elimina'm a mi, però no et posis en contra d'aquest poble. És a dir, Moisès és un exemple molt maco i molt potent del que vol dir això, la mansuetud. I precisament quan estem passant quelcom desagradable, ens sembla que no és el millor moment per ser benevolent, dadivós o considerat cap a qui pot ser el causant del nostre sofrir. Mm-hmm. Però és precisament en aquests moments en els que demostrem la nostra riquesa de caràcter. Mm-hmm. La humilitat, la paciència, la serenitat, l'amabilitat, la moderació, i al final arribem a ser feliços. Mm-hmm. Perquè ja hem vist abans que aquestes característiques són les que ens donen la felicitat. Uh-huh. Encara que això podríem també estar discutint molt de rato què és la felicitat i com trobar-la, no? Poder, la felicitat és el camí, no és el final, sinó és per on tenim que caminar, és una actitud. Aviam, potser l'altre exemple que se cita en el tema d'aquesta setmana és el de Josep. Uh-huh. Josep tenia motius per estar ressentit en contra dels seus germans, no? Per els greuges que li havien ocasionat, I tots els problemes que havia tingut que patir. En canvi, quan es troba amb els seus germans uns anys després i ell estant en una posició de poder
respecte als seus germans, reacciona amb temperança, amb mansuetud, és a dir, sense ressentiment en contra dels seus germans. És un exemple, sinó que tot el contrari, està content, per dir-ho així, està feliç de retrobar-los i de poder-los ajudar en aquells moments de dificultats alimentàries, de saber que el seu pare i el seu germà petit encara viuen. I mira que els hagués pogut matar allà mateix. Sí, sí. La seva venjança no hagués estat castigada. Sí, sí. Tenia tot el poder i tota l'autoritat en les seves mans, no? D'alguna manera els espanta, no? Dient-los, ei, és que vosaltres sou espies, heu vingut de Canaan per veure el nostre país i atacar-nos posteriorment. O sigui, només amb aquesta excusa ja els podia ficar a la presó i haver-los eliminat, però no ho va fer. Josep és un bon exemple d'aquesta actitud que nosaltres tenim que tenir, no? Uh-huh. De ser pacients, de ser tolerants, uh-huh, de ser comprensius, uh-huh, amb les persones que ens causen els problemes. Estem esmentant unes característiques que avui en dia no són poc freqüents. Ja no les valorem. Han sortit de l'escala de valors de la societat actual. La paciència, el perdó, la manca de ressentiment... Sí. No s'estila. Sí. Aviam, els exemples d'aquesta setmana tots estan relacionats amb greuges que em fan a mi altres persones que jo veig o que jo conec, perquè hi ha problemes que, bueno, poden ser problemes de fam, problemes de malaltia, però aquí els problemes que, per dir-ho així, que pateixen aquestes persones que hem mencionat estan causades per altres persones que ells coneixen i, per tant, saben qui són els que els estan causant el problema, i en lloc de revoltar-se violentament, tenen una actitud de paciència, no? I falta de ressentiment envers aquestes persones que són conegudes com els causants del nostre problema. Afegim un altre ingredient que li donarà consistència al pa de pessic que estem fent, Fas agafar del, gana, Del patiment que estem elaborant al llarg d'aquests programes. Sisplau, llegeix el llibre de Mateu, el capítol 5, uh-huh, els versets del 43 al 48. Són unes paraules de Jesús que ens donaran llum amb aquesta foscor, amb aquestes tenebres, uh-huh, del patiment. Val. Del 43 al 48. Sí, ho titula Amor als enemics. Diu, sabeu que es va dir estimaràs el teu proïsme i avorriràs el teu enemic. Però jo us dic, estimeu els vostres enemics i pregueu pels qui us persegueixen. I així sereu fills del vostre Pare Celestial, que fa sortir el seu sol sobre bons i dolents i fa ploure sobre justos i injustos. Perquè si estimeu només els qui us estimen, quina recompensa mereixeu? No fan el mateix els recaptadors? I si només saludeu els vostres germans, què feu d'extraordinari? No fan el mateix els pagans? Vosaltres, doncs, sigueu perfectes, com el vostre Pare Celestial és perfecte. I aquí m'agradaria aclarir, no?, perquè a vegades el tema de perfecte bíblicament vol dir diferent. Sigueu diferents dels altres. No actueu com els pagans, com els incrèduls, uh-huh, sinó actueu com el vostre pare que està en el cel.
Sí. Això és la perfecció. Actuar diferent dels pagans. Fer sortir el sol sobre justos i injustos és donar les mateixes oportunitats a tots. Exacte. És estimar a tots, és donar-se a tots, independentment del el que ens tornin sigui agradable o desagradable. I això precisament és estimar els enemics, que és el que s'està dient Jesús. Jesús ens crida a estimar els nostres enemics malgrat que ens tornin a l'amor que nosaltres els hi donem. I això ens donarà doncs, la pau, i aquesta és una clau important de la comprensió del patiment. Si Déu dona pluja fins i tot als injustos, com hauríem de tractar-nos nosaltres amb ells? De la mateixa manera. L'amor pels nostres enemics no vol ser un sentiment que tinguem per ells, sinó accions específiques cap a ells que ens reveli doncs, una cura, una consideració. Com deies tu a l'altre programa passat, un estil de vida. O sigui, això tenim que incorporar a la nostra vida, al nostre pensament, interioritzar. Perquè llavors serem les persones que tenim que ser. Les persones diferents, com diu aquí. O sigui, la perfecció també es pot entendre com això, com ser diferent de l'habitual, del normal, com Déu és diferent. Amb una altra referència, Jesús ens diu: "Apreneu de mi, que sóc de cor benigne, humil, i trobareu descans per l'ànima." Ostres, avui ens trobem en un context en què quantes persones que ens trobem pel carrer, si anéssim pel carrer, al mercat, al metro, o qualsevol lloc, i agaféssim 100 persones, els hi preguntéssim a les 100, quantes ens dirien que tenen descans d'ànima, que tenen pau d'esperit, que tenen tranquil·litat al cor? Poques. Un percentatge mínim, sí, evidentment. Llavors, en fi, ja estem trobant ja algunes solucions que ens poden ajudar a nosaltres a poder tindre una actitud cap al problema o la situació que vèiem fa uns programes del patiment. Sí, a l'adoptar, diguem-ne, un estil de vida basat en els principis i les normes que Déu ens aconsella. Fixa't, estic pensant ara, quan Jesús va ser portat davant de Pilat i dels Caifàs i Anàs i tal, igual, ell hauria pogut fer servir la mateixa capacitat o el mateix poder de fer coses extraordinàries que va fer servir per curar la gent i per, en fi, per fer béns a la gent, l'hauries pogut fer servir per treure's a sobre aquella situació. I no ho va fer. Bé, no ho va fer. Això ho seguirem mirant a les lliçons que venen, que també són interessants. Però una de les raons per la que no ho va fer era perquè era un home pacient, tranquil, tenia mansuetud. Sí, i diu pregar pels enemics i diu no maleir-los. Maleir-los vol dir malament. Dir malament, insultar. La maledicència no és propi de Déu, sinó la bendicència, la benvolença. O sigui, Déu sempre és en positiu. Bendicència, dir bé dels demés, benvolença, o sigui, voler el bé també pels demés. L'actitud de Jesús i l'actitud de Déu sempre és en positiu respecte als éssers humans. El que és en negatiu és l'actitud de Satanàs, no? I les persones que el segueixen. Aquí podríem introduir un altre concepte, ja quasi se'ns escapa el temps, però és el de les persones que tenen una autoestima baixa. I això els hi fa ser com més agressius, més
més impel·lents. Sí. I les persones que estan segures de si mateixes són com més tranquils. Mm-hmm. No tenen necessitat d'aquesta reacció. Mm-hmm. Si nosaltres estem segurs que Déu està al nostre costat, que és el nostre pare, que ens donarà el que necessitem, tenim una seguretat. No estem desatesos. No tenim necessitat de ser agressius. I això ens donarà la pau, la tranquil·litat, la mansuetud que necessitem per enfrontar el patiment i les circumstàncies que ens porta la vida. Exacte. Sí, saps que el món, a la Terra, a la societat, mentre que els negocis o els valors es construeixen a sobre de l'audàcia, del poder i la conquista militar, Déu el que ens proposa és construir i conquerir amb mansetut, amb amor, amb gràcia. Sí, sí. En fi, pot ser que encara no tinguem aconseguit ser prou humils i prou mansos, però podem fer-lo demanant-li a Déu que ens ajudi a ser-ho, observant la vida del gran mestre, de Jesús, i segur que ens ajuda a aconseguir-ho. I amb aquest suggeriment acabem avui, contents perquè estem a poc fent la descoberta de les claus per entendre i afrontar el patiment humà. I us convidem a seguir descobrint aquests aspectes que teníem oblidats o desconeguts en el proper programa. Estupendo. Pues ens citem per la propera setmana. Doncs ens veiem la propera setmana. Tu i jo i els oients. Tots els que estan aquí al nostre voltant. Quan més, millor. Vinga, doncs, ens veiem.